Des d'aquest escenari idíl·lic sortia la Transhumània. Entre els corredors, un mallorquí que en aquest moment començava 3 dies de ruta gairebé sense aturar. Això era molt dur perquè dius, lo bé que s'està aquí, ara, el Coquito estava, dius, ostres, és que ara tinc 200 quilòmetres, pràcticament tots ells d'arena. Uns primers moments de dubte que varen fugir ràpidament. Feia molta estona que ho tenia pensat, moltíssim d'anys, i m'atreia això, la sensació d'estar en el desert, de immensitat. I mires cap endavant i és que no veus ningú. Veus la línia de l'horitzó, a vegades veus un puntet, allà n'hi ha un. En Miquel era l'únic espanyol en competició i es va haver d'espavilar per comunicar coses bàsiques com l'aparició de bòfigues. Ha après a dir-ho en 3 idiomes. Blisters en anglès, ampoils en francès i vechique en italià. Varen ser 72 hores, moltes d'elles en solitari. I a vegades fins i tot arribaves a reconèixer, perquè eren més o manco pocs, les trepitjades de qui eren. Les trepitjades que hi havia a Serena de, mira, això és en Menganito. Varen suportar temperatures d'entre 40 graus de dia i 9 de nit. Diu que no varen veure els típics miratges del desert, però sí que varen tenir al·lucinacions ben curioses. Gent de vespre veient dibuixos animats, jo veia com un dònut, pedres que s'aixecaven i començaven a dar voltes. Cadascú gestionava el seu temps com volia. En Miquel calcula que en els 3 dies que va caminar només va dormir un total de 6 hores. Després de 72 hores i 18 minuts, va veure la meta d'una carrera que resumeix en 3 paraules. Màgia, immensitat i amistat. Era la seva primera experiència en una carrera d'aquest estil i diu que tard o d'hora repetirà.